Molt bon dia a tots, moltíssimes gràcies per vindre a esta presentació que és una presentació molt especial, una presentació que teníem moltes ganes de fer pública. És una proposta que forma part del nostre programa electoral i una de les que tenim amb molt de carinyo i amb molta estima llançar i que fa molt de temps que ens rondava el cap, perquè també és veritat que fa molt de temps que estem treballant en aquesta àrea. Vostès saben que la legislatura passada vaig tindre la sort de ser regidor de Cultura durant 4 anys i això m'ha permetre conèixer de primera mà i a través de diferents col·lectius i associacions que avui heu volgut acompanyar-nos i que vos agraïsc la vostra presència, que un dia vaig poder conèixer el ric patrimoni artístic que té la nostra ciutat i lo important i lo necessari que era que les administracions sapiguérem estar al costat dels diferents col·lectius i associacions per tal d'ajudar-los a impulsar el manteniment, les restauracions i les conservacions de les seues imatges i hem de destacar moltíssimes col·laboracions que hem anat fent durant aquells 4 anys. Els últims 4 anys i en la meva àrea, sobretot a principi de legislatura, com a diputat de Cultura, vaig tindre l'oportunitat ja en primera persona de conèixer el magnífic treball que fa el Servei de Restauració de la Diputació, conèixer en profunditat l'Institut Valencià de Conservació i Restauració i conèixer també a una persona que després també no necessita presentació, però que després vos presentaré, com és Carmen Pérez. Per tant, vaig conèixer que Vila-real és una ciutat molt rica, com ja sabíem, en patrimoni artístic i vaig també poder veure que tenim les ferramentes per a que aquest patrimoni se conserve i puga passar de pares a fills en les millors condicions possibles i anar de generació en generació. I el que avui ens presentem és un projecte il·lusionant que naix en humilitat però en tota l'ambició del món i que naix en un espai on se va crear art, on ara, desgraciadament, aquelles mans que creaven aquell art i aquell cap que imaginava l'art que disfrutem ja no està, però volem que continuï estant sempre. En aquest espai que és el museu, la casa museu de Vicente Llorens Poy, volem presentar el que serà l'Institut de Restauració Local, un institut que si el 24 de maig els veïns de Vila-real ens donen la seva confiança, naixerà també ací. Naixerà en l'estudi on Vicente Llorens Poy va crear moltes de les seues obres, la gran majoria de les obres que ara disfrutem, no llevant a Vila-real, sinó també a la província, en tota Espanya, inclús arreu del món. Volem que Vila-real, que té, com dia, un patrimoni artístic molt valuós, tinga també un institut propi que el puga impulsar i que el puga mantindre. I que, per tant, totes les associacions que durant aquests 4 anys teníeu sempre a bé en alguna reunió comentar-me que hi havia alguna necessitat d'atendre, que encara quedaven coses per restaurar, que n'hi ha molt per fer en Vila-real, doncs tindreu el perfecte aliat en aquest institut que serà vostre, que naix per a vosaltres, i on tot el que se restaurarà serà el treball, les obres i el patrimoni del poble de Vila-real. I tenim molt per fer. Passejàvem antes per aquesta casa i la premsa també ho dia i sempre que entrem així veiem que n'hi ha molt d'art per fer i també així en aquesta mateixa casa encara n'hi ha molt d'art per restaurar. Per tant, sabem que en Vila-real hi ha molt per fer i tenim la voluntat d'assumir el repte de fer-ho, com vos dia, des de la humilitat però en tota l'ambició. I ho farem creant aquest institut de restauració que també tenia molt clar que té que ser un institut seriós, que té que ser un institut que tinga la voluntat de créixer i sabia que a la persona a la que li tenia que encomanar, que creara i que dirigira aquest institut no podia ser altra persona que Carmen Pérez. Carmen Pérez, que com deia a Vila-real no necessita presentació perquè ha vingut molt, és i serà, si tenim l'oportunitat de governar a partir del 24 de maig, la directora de l'Institut de Restauració Local de Vila-real. Ella és catedràtica de Conservació i Restauració de Béns Culturals en la Facultat de Belles Arts de la Universitat Politècnica de València, és vicepresidenta d'ICOMOS Espanya, és vicepresidenta tercera en l'àrea de Cultura de l'Ateneu Mercantil de València i acadèmica de la Real Acadèmia Conquense de les Arts i les Lletres. Va ser directora general de Patrimoni Històric Artístic de la Generalitat Valenciana i actualment, com saben, és directora general de l'Institut Valencià de Conservació i Restauració de l'IVACOR. Per tant, a ella li encomanem i li encomanarem la responsabilitat d'impulsar aquest Institut de Restauració local que, com que naix en esta casa, entenem hauria dir-se, però això és una cosa que haurem de decidir la pròxima corporació, entenem hauria dir-se Institut de Restauració Local Vicente Llorens Poy.
Com vos dia, col·laborarem i la voluntat nostra és col·laborar en altres administracions. Per tant, convenis que ja tenim també plantejats i proposats tant a Diputació com a Generalitat per tal que aquest institut local pugui beneficiar-se de tota la maquinària, de tot l'equip tècnic i personal dels professionals que ja existissin tant a Penyeta com els que existissin a València i, per tant, no necessitaria una forta inversió de material i de tecnologia, sinó que el que faríem és col·laborar en altres administracions. 4 són els tallers que volem que tingui aquest institut local, 4 les àrees a les que se dediquen, que són possiblement els temes o les àrees que més poden atendre les necessitats de Vila-real i serien la d'escultura, un centre de pintura, també restauració en textil i restauració en paper. Hem de recordar que l'Arxiu Històric de Vila-real és un dels arxius més importants, com molt bé me recorda Carmen, sempre que ve a Vila-real, un dels més importants que n'hi ha a tota la comunitat i a tota Espanya i, per tant, també tindre una àrea de paper ens ajudarà a mantindre i a fer un manteniment important de tot aquest treball. Per tant, sabeu que hem fet molt en Vila-real per la restauració de moltes imatges i de moltes peces. Com es dia, ens queda molt i tenim la sana voluntat de fer-ho. La part tècnica li l'encomanarem a Carmen si tenim la confiança dels veïns i la part política, el regidor, que també jo avui voldria presentar-vos, que seria el responsable de les àrees en la pròxima legislatura, si el Partit Popular tenim la possibilitat de governar, de les àrees de cultura, educació i turisme, seria el company Jaume Llorens, que és número 6 en la candidatura del Partit Popular. Ell és doctor de màrqueting per la Universitat Jaume I de Castelló i, entre altres, és professor també de turisme en la mateixa universitat i és la persona que li encomanarem les àrees, com dia, de cultura, educació i turisme, un professional d'aquestes àrees perquè creiem que és moment d'això, és moment que aquells que en la seva àrea, en allò que s'han format, en allò que saben i en allò que són professionals, puguen aportar tota la seva experiència per a benefici del poble de Vila-real i, per tant, en la seva rama també dependria aquest nou Institut de Restauració Local que presentaríem i a ell li cedís la paraula per a que també ens presenti alguna altra de les propostes que anirien dins de l'Institut. Moltes gràcies, Héctor. Bé, quan vam presentar la candidatura parlàvem que era una candidatura sobretot que ens caracteritzàvem per la il·lusió. Jo crec que més que per la il·lusió en general ens caracteritzem per la il·lusió en projectes concrets i este, des de luego, és un dels projectes que més il·lusió ens fa a tots, en el que hem cregut des del principi i que molt bé ha explicat Héctor en línies generals. És il·lusionant per dues coses. Una, perquè suporta molt bé el teixit associatiu de la ciutat, n'hi ha moltes coses encara per recuperar, per conservar, i en segon lloc perquè també té un component formatiu. Este institut, que dirigirà, esperem, Carmen, oferirà l'oportunitat als joves que s'estan formant en les àrees de Belles Arts de participar, de col·laborar i de treballar mà a mà en una professional com és Carmen. A més, també anunciem que crearem unes beques específiques per a treballar en aquest institut, que a més anomenarem beques Escultor Ortells, a través de les quals aquesta gent que s'està formant o que ha acabat la seva formació ja en Belles Arts podrà treballar durant un temps, suportada econòmicament per l'Ajuntament, en aquest institut, de tal forma que puguen estar centrats en finalitzar la seva formació, no només per el component formatiu, sinó també treballant per al seu poble i per les associacions que componen el patrimoni artístic de la nostra ciutat. Poca cosa més, jo crec que hem explicat molt bé el que és aquest projecte, l'hem explicat on va estar, que va ser al taller de Llorenç Poll, on ens agradaria que estiguera, i creiem que és un projecte que li va donar un valor cultural a la nostra ciutat superior al que té. Creiem que, a més, podem ser referent en el que és la recuperació d'obres, potser de xicotet format, que actualment en els projectes actuals tal vegada queden un poquet fora, i creiem que per això val la pena apostar, fer un esforç. Com diu Héctor, no és un esforç econòmic excessiu, simplement és un esforç de tindre ganes, de valorar el que és important en la cultura i dedicar-li l'esforç que necessita. Moltes gràcies, Jaume. I ara la part tècnica, que com també quan la sentim sempre ens il·lusiona, estic convençut que avui la que va ser pregonera de Setmana Santa de Vila-real també ens il·lusionarà de nou. Bueno, pues sí, en primer lugar, discúlpenme porque tengo una voz tremenda,
pero yo me he pasado esta última legislatura y la anterior más tiempo en Villarreal que en cualquier otro sitio de la provincia. Primero por Héctor, porque es un enamorado de su tierra y yo creo que lo hace muy bien. Luego por mis grandes amigos del Museo del Pouet y por Semana Santa de Villarreal. Por todo esto, la verdad es que me parece muy importante la creación de este centro. Villarreal tiene entidad suficiente y patrimonio suficiente para poderlo llevar a cabo. Evidentemente, la provincia es grande, la comunidad también, y entonces se diluye un poco y no se puede atender bien a los municipios que realmente tienen mucho patrimonio. Aquí hay mucho patrimonio religioso, hay mucho patrimonio civil, hay muchas colecciones particulares. La gente se ha dado cuenta que conservar el patrimonio es parte de nuestra cultura y es muy importante, y más en este momento tan cambiante y tan difícil que estamos teniendo. Necesitamos anclarnos al pasado para comprender bien lo que es el presente y lo que tiene que ser el futuro. Creo que la candidatura que lidera Héctor me parece muy interesante. Hay mucho profesional, docente y de otro tipo, y yo creo que este proyecto puede ser muy ilusionante. Hay mucha gente que ha hecho bellas artes, que ha hecho restauración de este municipio y que ahora están dispersos por otros sitios que podríamos atraer. En el Instituto de Restauración, por ejemplo, tenemos convenios con la Sorbona de París, con la Politécnica de Milán, con Austria, con Alemania, con el Upificio de la Pietradura de Florencia, con el Metropolitan de Nueva York. Toda esta gente nos pide que sus profesionales, cuando están acabando la carrera, cuando tienen que hacer un proyecto, piden venir al instituto y los derivamos muchas veces al Centro de Restauración de Castellón o a Peñeta Rocha al instituto, y ahora tendremos otro centro, porque es que no podemos dar a veces suficiente de sí para atraer a toda esta gente que, por el prestigio que hemos tomado a lo largo de los 10 años, pues quiere venir a hacer sus proyectos fin de carrera con nosotros. Entonces, este sería otro centro que se podría beneficiar de todas estas solicitudes que tenemos. Por ejemplo, en este momento tenemos 5 italianas, se nos acaba de ir un alemán, hay 2 francesas en Valencia, 2 austriacas. Entonces tenemos la ONU repartida, que también sería muy bueno poderla traer a Villarreal y que conocieran, y además en este marco que es fantástico, como es el museo y la casa museo de Lloren Point, que ha venido conmigo uno de los profesionales que trabaja en el Centro de Restauración de Peñeta de la Diputación de Castellón, y comentábamos Juan Pérez Miralles y yo, que vinimos aquí por primera vez en el 2000, llamados por Lloren Point para que le certificáramos un cuadro que quería adquirir y que necesitaba saber si era auténtico o no. Entonces, el trabajo con esta casa, con Llorens, con el ayuntamiento y sobre todo, claro, con Héctor, que ha sido, yo diría, que el mejor diputado de Cultura que he tenido. Creo que es ilusionante el poder, si el 24 de mayo les dan su confianza, podría ser un centro realmente importante. Muy bien, muchas gracias, Carmen. Si teniu alguna pregunta, algo que vulgueu que vos aclarim, algú dels tres. Sí, aleshores el centre estaria funcionant per considerar de Bacó, seria o no? Seria un centre... Por convenio. Sí, sí. O sigui, tindria entitat pròpia el centre, però sí que és veritat que faríem convenis especials, sobretot per el tema de la tecnologia, que ja té
ja té l'Ibacor i que ja té el servei de restauració i que no seria necessari que l'Ajuntament tornara a comprar microscopis o que tornara a comprar algun tipus de maquinària que tenint a Castelló o prop podríem utilitzar. Per tant, el que tindríem és una entitat pròpia que això ens permetria no tindre que entrar en les llistes d'espera de tota la comunitat o de tota la província, que fa que vagin molt més lento i que, evidentment, tota l'obra isquerà la de Vila-real en una rapidesa major. Però serien convenis tant en Diputació com en Generalitat de col·laboració en professionals i en tecnologia. Alguna qüestió més? Alguna pregunta més? No? Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies, Carme. Gràcies.